benvinguts i benvingudes al quart capítol de Jo t'ho explico dedicat a la reproducció humana. Hem vist l'engegem, hem vist l'explorem i avui ens endinsem en el món del expliquem. Jo t'ho explico, expliquem. Vinga, som-hi, endavant, em faig petit. Mireu, la reproducció humana té tres característiques fonamentals que la distingeixen d'altres éssers vius, però que alhora també són compartides amb d'altres. Anem a veure'ls un per un. La reproducció humana és sexual. Què vol dir? Que intervenen dos organismes, un mascle i una femella, que el mascle porta l'espermatozou, que és el gàmeta masculí, i la femella porta l'òvul, que és el gàmeta femení. Només amb un mascle i una femella es pot dur a terme la fecundació i, per tant, que hi hagi un nou organisme. Això és diferent que alguns altres éssers vius. Són els éssers vius que es reprodueixen amb la reproducció asexual. Per exemple, tres maneres de reproduir-nos asexualment. Una és la duplicació. Un bacteri comença a duplicar tots els seus orgànuls cel·lulars que ja vam veure i duplica el seu material genètic i quan ja ho té tot duplicat es parteix en dues parts iguals i per tant s'obtenen dos bacteris idèntics a l'anterior bacteri. Hi ha organismes que es reprodueixen per bipartició, com per exemple les estrelles de mar. Una estrella de mar perd una de les seves potetes o un tros d'estrella de mar i la part originària regenera el que li falta i de la partició se'n fa una nova estrella de mar. Per tant, també tindrà exactament el mateix material genètic que l'anterior. I també hi ha éssers vius com, per exemple, les plantes. N'hi ha que es reprodueixen per fragmentació. Jo agafo una branca d'un gerani, la planto en terra i aquesta branca començarà a fer arrels i farà una nova planta que també tindrà un material genètic idèntic a la planta de la qual li ha arrencat la branca. La fecundació humana és interna. Què vol dir? Vol dir que el mascle ha d'introduir el seu gàmeta a l'interior de la femella. Passa amb tots els éssers vius? Doncs la veritat és que no. N'hi ha molts, potser la majoria, que es reprodueixen per fecundació externa. Per exemple, les plantes. Les plantes, una planta mascle no pot anar fins a la femella per fecundar-la. Qui fecunda una planta? Doncs mira, el vent, que transporta el pol·len, o els insectes, que se senten atrets, se'ls enganxa el pol·len i van a l'altre i fecunden. Els peixos i els amfibis no fan fecundació interna, es fecunden externament. Els mascles alliberen els espermatozoides en l'aigua i com que estan allà flotant, les femelles, quan passen per allà, diguem que els recullen i queden fecundades. Manera difícil de saber qui és el pare o la mare, no? Bé, la mare sí, però el pare, impossible. I la fecundació humana és vivípara. Què vol dir això? Vol dir que l'ésser viu es desenvolupa en l'interior de la mare i neix. Tots els éssers vius són vivípars? No, n'hi ha de tres tipus. Veiem-los. Vivípar, ens desenvolupem dins de la mare, nosaltres, els mamífers en general, excepte l'ornitorrinc. Però, en canvi, les aus, per exemple, o els rèptils, o els amfibis, són ovípars. És a dir, ponen ous. La femella pon un ou i la cria es desenvolupa dins d'un ou i, per tant, a fora de la mare. I després n'hi ha d'altres que són com una barreja entre ovípar i vivípar i se'ls ha anomenat ovovivípars, perquè resulta que la femella pon ous, crea ous, però no els pon, no els treu fora, sinó que l'ou es queda dins de la femella, es desenvolupa la cria dins de l'ou dins de la femella i en el moment que dins de la femella eclosiona l'ou, surt la nova cria i, per tant, per exemple, un exemple d'ovovivípar són els peixos de peixera, aquests els guppies petitets. La mare té ous en el seu interior que quan eclosionen la mare ja dona a llum directament petits peixets. Molt bé. Mireu,
Anem a veure el cicle biològic, com evolucionem al llarg de la nostra vida. Aquí tenim un exemple, mireu, aquesta nena bonica amb el cabell arrissat s'ha convertit en aquest senyor de... Ui, no, sembla que són diferents, oi que sí? Sí. Vinga, passem. 3 etapes. El Science Beats ens proposa que són infància, adolescència i edat adulta. Però si estem parlant de biologia, no sé, jo potser no parlaria d'adolescència, sinó més aviat de pubertat. Perquè, ho dirà, profe, i no és el mateix la pubertat que l'adolescència? Doncs no, la veritat és que són dues coses diferents, que a vegades es donen juntes i de vegades no. Mireu, la pubertat són els canvis físics, els canvis biològics. I com que estem a biologia, pròpiament hauríem de parlar de pubertat. La pubertat està compartida amb altres animals. Qualsevol altre mamífer passa de ser una cria a ser un adult. I on es troba la diferència entre cria i adult? Doncs bàsicament en la capacitat reproductiva. Si té capacitat de reproduir-se, adult. No té capacitat de reproduir-se, és una cria. Aquest procés, anomenat pubertat, no és d'un dia per l'altre, es va donant, es donen uns canvis físics per aconseguir aquesta capacitat reproductiva. En canvi, l'adolescència és diferent. L'adolescència és una qüestió psicològica, és una qüestió social. És exclusiva dels éssers humans. No hi ha cap animal que pateixi l'adolescència o visqui l'adolescència. I, de fet, tampoc no tots els humans viuen l'adolescència. Una mica, l'adolescència és un petit luxe. Hi ha llocs del món o circumstàncies personals d'alguns que fan que hi hagi nens que passen directament a adults. Viuen la pubertat, igual que qualsevol altra, però psicològicament passen de ser uns nens infantils, dependents, a ser uns adults responsables. I no hi ha tot un període de temps d'adaptació, que seria l'adolescència. I després hi ha persones que tota la seva vida són com nens, encara que hagin passat la pubertat. Quin és l'objectiu de l'adolescència? Què és el que marca el pas de la infància a l'edat adulta passant per l'adolescència? L'adolescència és aquest integrar-se en la societat, aquest passar de ser heterònom, és a dir, que depens dels altres, a ser autònom, que només depens de tu mateix. No parlem de qüestions només econòmiques, sinó també d'altres qüestions, sobretot a l'hora de pensar, a l'hora de prendre decisions, a l'hora de tenir criteri propi. Bé, després ho veiem una miqueta més. Com a curiositat, la paraula adolescència, A2, veieu que aquí hi ha una S que sobra, en realitat no sobra. Es diu que els nens i nenes de 2 anys passen una espècie d'adolescència a la que se sol anomenar adolescència, que és una edat molt curiosa en què, sobretot, als nens els encanta dir no. Perquè és un moment en què descobreixen que tenen voluntat pròpia i, per tant, la seva voluntat ja no és heterònoma, ja no depèn del pare i de la mare, sinó és autònoma, és pròpia seva, i llavors comencen a reivindicar els seus propis gustos. Els pares i les mares, aquesta edat, quan els nens i nenes tenen 2 anys, ens costen una mica, Oye, con lo obediente que era y ahora se me ha vuelto desobediente que me dice que no a todo. És que està passant l'adolescència, està descobrint que pot dir no, que té la seva pròpia opinió. I això és un canvi maduratiu, i és bo que hi sigui, d'acord? Passem. Anem a veure fase per fase. Comencem amb la infància. La infància és la primera etapa. Ens desenvolupem físicament, motriument, de manera afectiva. Augmenta la nostra mida. Canviar igual? No, De fet, en les primeres etapes de la vida
canvien més de pressa que en les següents de la infància. És a dir, un nen entre els 8 i els 10 anys no canvia gaire. És difícil distingir un nen si va a quart o a cinquè de primària. S'assemblen molt, sí? Però, en canvi, entre els 3 i els 5 anys sí que hi ha una enorme diferència. Veiem els nens de P3 i veiem els nens de P5 i veiem que són molt diferents. I ja no parlem entre 1 i 3 anys. És molt fàcil distingir, no? Vol dir que al començament canvia molt de pressa i a mesura que s'acaba la infància estem creixent, evolucionant, canviant molt més a poc. Què caracteritza la infància? Home, que tenim els caràcters sexuals primaris. De fet, és l'única diferència visible entre un nen i una nena. Si el cabell és llarg o curt, és cultural. Si porta arracades o no en porta, és cultural. Si té la pell així o aixàs, és independent de ser nen o nena. L'única manera de distingir física, visiblement, un nen d'una nena que es troba en la infància és els seus caràcters sexuals primaris, és a dir, el seu penis o la seva vulva. I per això quan un veu un bebè en el cotxet, no saps si és un nen o una nena. En tot cas, si veus que porta arracades, pots sospitar que és una nena, però no té per què ser-ho. I si va de rosa, sospites que és una nena, però no té per què ser-ho, perquè el rosa és un color tant de nens com de nenes. Passem. L'adolescència. Aquí, que ja us deia abans, que jo canviaria per pubertat. Ja veurem que el Science Beats sí que fa algun matís. És una etapa de transició, de pas, et sents una mica nen per algunes coses o et tracten com un nen i et molesta, et sents adult per algunes altres coses, però si et demanen les responsabilitats d'un adult també et molesta. L'important d'aquest període, d'aquesta pubertat, és assolir la maduresa sexual, és a dir, la capacitat de reproduir-nos. I per tant, si el pas d'infància a edat adulta és una qüestió de maduresa sexual i per tant algo biològic, torno a dir el que deia abans, no es tractaria d'adolescència, sinó pròpiament de pubertat. L'adolescència és algo psicològic i en canvi la pubertat és quelcom físic. Anem als canvis físics de l'adolescència. Aquí sí que el llibre molt bé ens parla de pubertat. Com comença la pubertat? Doncs quan els ovaris i els testicles comencen a segregar hormones sexuals. Aquestes hormones sexuals, quines són? Ja vam veure que d'hormones n'hi ha moltes i de sexuals també n'hi ha algunes. Les que més ens interessen són la testosterona en el cas dels homes i els estrògens en el cas de les dones. Quan una persona comença a tenir testosterona es masculinitza. Una persona, un ésser humà a la que se li injecten o que té molts estrògens es feminitza. Què fan aquestes hormones sexuals? Doncs desenvolupen els caràcters sexuals secundaris. Quins són? Tots aquests que veiem aquí. Si ens hi fixem, aquí tenim els homes, aquí tenim les dones. Si posem una línia més o menys aquí, veiem que els homes comencen el seu desenvolupament més tard que no pas les dones. No els mirarem un per un, però els podeu veure quins són els canvis que es produeixen en els homes i quins són els canvis que es produeixen en les dones i també en quins moments se solen produir aquests canvis. Cada persona és un món. La primera menstruació de les dones, per exemple, apareix sobre els 12 anys, a partir dels 12, però bé, n'hi ha que comencen abans, n'hi ha que comencen després. Per cert que la primera menstruació té un nom, igual que hi ha la menopausa, que és el final de la menstruació, quan s'acaba, la primera menstruació té un nom que és menarquia. Poca gent fa servir aquesta paraula. Seguim. Anem a veure els canvis psíquics, el que pròpiament és l'adolescència. Aquí sí que parlaríem ja d'adolescència, es donen uns canvis aquí en el cap, en aquest període.
s'expressen de moltes maneres molt variades, com per exemple els canvis d'humor, i ara veurem alguna coseta més. Mireu, ho vèiem abans, l'adolescència, no? És un canvi psicològic, un canvi social, i per tant hi ha cultures o societats en què no hi ha adolescència, hi ha persones que no es permeten el luxe de viure aquesta adolescència, passant de nens a adults, amb les seves responsabilitats directament, maduren directament, i l'objectiu, com dèiem abans, és integrar-se en la societat. És a dir, el nen és la persona que és heterònoma, que depèn dels altres, que el que és bo o dolent no ho decideix ell, sinó que li han decidit o li han ensenyat, i en canvi una persona autònoma és la que és capaç per si mateix de decidir què és bo i què és dolent. Poder prendre les pròpies decisions ja no decideixen per tu, decideixes tu mateix. Això genera molts enfrontaments amb l'autoritat. Les persones adolescents sempre s'enfronten amb qui intenta manar-los, decidir per ells. Tens els teus propis gustos, els descobreixes, els desenvolupes, els investigues, canvies. Les teves pròpies ideologies, el teu propi equip de futbol. És a dir, l'adolescència és aquell pas de passar de ser una persona que depèn dels pares, depèn de l'autoritat, depèn del pensament d'altres, a ser una persona independent. I quan ja ets completament independent, i no parlo d'economia, ets una persona que ja pots viure autònomament en societat i per tant ja ets adult, has acabat el teu període d'adolescència. Dit això, podeu imaginar-vos que un adolescent pot ser-ho des dels 10 anys fins als 40. N'hi ha qui ho són. Hi ha gent que és adulta o pretesament adulta o és major d'edat, però encara segueixen sent adolescents. Algú dirà, profe, pregunta, per què els adolescents teniu tanta tendència a mirar-vos al mirall o al vostre reflexe quan camineu pel carrer? M'agradaria que responguéssiu això en els comentaris d'aquí baix. Això de mirar-se en el mirall, què és? Un efecte de la pubertat, perquè estic canviant i per tant miro els meus canvis, o és un efecte de l'adolescència? Justifiqueu la vostra resposta. A veure, què en penseu, d'acord? Per últim, l'edat adulta. L'edat adulta és de capa caiguda, ja. Hi ha un moment que el nostre organisme arriba al seu màxim, al seu esplendor, i a partir d'aquí comença un procés d'envelliment que sobretot destaca perquè es redueix la capacitat reproductiva. Deixem de tenir aquesta capacitat. En els homes, la capacitat reproductiva dura molts anys. Hi ha gent molt gran, com el Julio Iglesias, que de vells encara tenen fills. En el cas de les dones, hi ha un moment que es produeix la menopausa sobre els 50 anys i que fa que deixis de tenir capacitat reproductiva, d'acord? És l'última menstruació. Penseu que en el cas de les dones, una dona que es queda embarassada als 40 anys o amb més de 40 anys, automàticament és considerat aquest embaràs un embaràs de risc. I els ginecòlegs ho entenen com a factor de risc, l'edat, perquè pot haver problemes en el fetus, problemes en l'embaràs, problemes amb la mare, i per tant s'ha d'anar amb molta compte. Molt bé, em sembla que ho hem dit tot. Espero que us hagi agradat. Ens veiem per continuar amb l'expliquem. Adéu.